amunt, riu avall, amb Habana Comèdia. I sí, un divendres més tenim els nostres xics de l'Havana Comèdia, després d'una aturadeta necessària per Setmana Santa, també tot sigui dit. Termi, Adrián, benvinguts de nou, com esteu? Bon dia. Hola, molt bé. Molt bé. Hem reflexionat, hem fet penitència, no? Cada una d'ells. Retroinspecció cap a dins. Quines conclusions heu tret? Bueno, no sé si me les podeu dir. No, que no tenim arreglo, ja la penitència no arregla res, ja. Lo mal ja està fet. Que la religió és mentira. Sí, vam dir això el primer dia i després vam dedicar a disfrutar. Bueno, està molt bé. Vam fer la reflexió ràpida i vam dir, escolta, no hi ha res a fer. Anem a xalar. I parlant de xalar, què mos porteu avui? Doncs mira, fem un repasset ràpid de... Ja que no tenim a Pablo, que deu estar ara mateix, no sé, baixant per l'Ebre, en caiac, sí, probablement. O perseguint algun guiri que s'haurà perdut per algun bosc de Benifallet. O penjat per una violina. Sí. O ha caigut en lo com s'hi diu allò, en lo Segway, al riu, que també fan... Si no ho han tret, si no fan també... No direm la marca perquè no patrocina res, però... No direm l'empresa, però també fan coses en Segway per Benifallet i se xala molt. Adrián, què? Què us porto? Pues jo estic molt content avui. Oh, vaya! Bueno, està molt bé, això. Esta es la novedad del día. Estoy muy contento, ya no podemos... Molt bé, gràcies, Adrián. Anem a una altra cosa. No, estoy contento porque queda menos de una semana prácticamente. Quedan días prácticamente para el cumpleaños de Hitler. Para el mejor. Es el 20 de abril. 20 de abril ¿no era eso? del 90. No, del 90 no, es de antes. Como la canción. Igual la canción esa no iba por... No lo sabemos. No, quedan pocos días para el mejor día del año, que es el día de San Jordi. Oh, qué San Jordi, el San Valentín bueno. Claro. Exacto. O sea, el San Valentín, que es más San Valentín que el propio día de San Valentín. Claro. ¿No? De hecho, yo cuando le conté a un amigo, esto es real, cuando le conté a un amigo de fuera de Cataluña que San Jordi es el San Valentín de los catalanes, me dijo, no sabía que tuvierais sentimientos. Sí. Así son. Que tenim moltes coses los catalans que la gent no sap. San Jordi es un día especial. También es especial porque es el único día del año en el que en las calles de Barcelona hay más catalanes que guiris. Mira, sí. O sea, ¿os acordáis cuando les disparaban con pistolas de agua ¿A los catalanes? para echarlos a los guiris? No hace mucho de eso. O sea, pero no de agua. Esto salió hace poco que les iban a las terrazas de los bares y les disparaban con pistolas de agua para echarlos. Es verdad, sí. Ah, sí? Això se m'havia passat per allà. No, sí. Es como una especie de performance o algo así, ¿no? Sí, anaven espiaven en pistoles d'aigua. Sí, però clar. Però no era un exèrcit de 3.000 persones, eren 4. Llavors, clar, però tu imagina't... havies de córrer molt, fer moltes línies de metro per arribar a totes les terrasses de Barcelona. Però tu extrapoleu aquí, imagina't anar per Tortosa ruixant a la gent. És molt bueno, guai. sí, no hay tanto turismo, ¿no? Si puc triar aquí, jo començo per un partit polític en concret. Es que precisamente esto de ir disparando por ahí con pistolas de agua, lo vieron los del ICE y dijeron, nos mola el rollo, vamos a hacer lo mismo pero con balas de verdad y contra gente con un par de tonos de piel más oscura. Otro tipo de guiri. Sí, exacto, otro tipo de guiri que a ellos por lo que sea pues le gusta un poco menos. Me gusta San Jordi, por si no lo había dicho ya. San Jordi es el muro, para mí, es el muro de contención necesario para que el libro electrónico nunca llegue a triunfar de verdad. O sea, ¿os imagináis que en vez de por paraditas de libros y rosas tuviéramos que pasear por paraditas llenas de QRs? O sea... No, me niego. ¿Qué sería lo próximo? ¿Regalar stickers de rosas? Mira. O sea, ¿acaso tu propia madre que te ha dado la vida no se merece una rosa de verdad? Que dice la gente, no, es que las rosas se mueren. Pues claro que se mueren, o sea, las estás arrancando de su entorno natural para meterlas en un recipiente minúsculo. O sea, Sant Jordi és a una rosa lo que un fondo buitre a un inquilino. Claro. L'altre dia m'està sortint molts anuncis d'Instagram d'una rosa que no es mor, és a dir, és una rosa natural però que està tractada en cinema que no es fa malbé i va dins d'un vidre, tipus la del Petit Príncep o la de la Bella i la Bèstia. I no mor mai. Està preservada, és a dir, no es mor. I dic, és un regal de merda perquè el regal és un any. Ja, és veritat. Clar, si el regal és una vegada. Llavors, Sant Jordi la gràcia és regalar unes flors que es faran malbé i l'any que ve regalar unes altres, regalar-ne unes. O la regalas una vez i dices, jo li vaig dir a ma dona, si compro l'any que ve ja no n'hi ha. Tens esta per tots els anys. Te la trauré a la tauleta de nit cada Sant Jordi, pero... Hombre, pues sí. O sea, para los negocios no, pero para quien la regala.
Sí, però la gràcia és regalar-lo, la gràcia és donar-li a algú la rosa, no satisfer tu un ego. Bueno, la rompes. Ah, bueno. Home, La clar. rompes, compras otra y, Bueno, sí, y ya está. Los Si tienes- 75 euros que deu valdre aquella rosa, no. Val més, No vaig mirar el preu, eh? No vaig val més mirar el preu. pagar-ne Mejor. 4,5, perquè jo crec que enguany les roses aniran a 4,5, ¿A cuánto ja. están ya? ¿Ha A subido 4 i también? mig? Sí. Tendràs sort si no les pagues a 12, me penso, eh? Home, Termi! Están los barcos en el estrecho de Hormuz cargados de rosas. ¡Dejadnos pasar! Ara, a preu de xurros de xurreria estan les roses. Pero es por el petróleo también. No, no tiene nada que Los ver. churros, no me sí. sorprendería. San Jordi es un día muy bonito, pero también es bonito porque es un día en el que todos los escritores dejan sus lúgubres hogares llenos de moho y amianto, se duchan y salen a la calle a firmar libros. O sea, si Ana Frank hubiese sido catalana, a los nazis no les habría costado tanto trabajo encontrarla. Claro. O a lo mejor habrían hecho como que no la ven, ¿no? Que es lo que están haciendo ahora los yanquis con las niñas iraníes. En plan, no, aquí Claro, no. Sí, sí. Aquí no- que es muy gracioso porque es como que bombardear una escuela llena de niñas, todo bien. Decir que hay que combatir con un puñetazo en la boca a los que creen que eso está bien y estás detenido. Sí, No puedes decirlo ahora. sí, sí. ¿Cómo está el caso este? ¿Sabes algo Bueno, últimamente? ara que ho has dit, tenia un comentari molt curiós sobre el tema, perquè Vox ha denunciat a Jair Domínguez Sí, sí. per dir que el feixisme se'l combat Sí, en un com cop de puny a la boca, quan este cas ja l'havien denunciat, ja s'havia estat denunciat i i li havien donat carpetazo, en teoria, Vox l'ha tornat a denunciar, però Vox diu que ells no són feixistes. De què s'estan queixant? Claro, esto lo dijo lo ha dicho él mismo esto, ¿no? En plan, Clar, se han dado por aludidos de una manera... Vale, jo no ho he sentit, però vaig fer la reflexió només quan Sí. vaig veure la notícia. Oye, Pues mira, a vas Vox fer la li dius, mateixa. sou uns feixistes? I diuen, no. Aquell ha dit que el feixisme és el combat d'un cop de puny denunciat. Dius, bueno, Alguien se ha sentido aludido, en què quedem? por lo que sea. Ah, pues ho ha dit el mateix el Jair, no? Home, sí, vale, creo vale, que sí, vale. ha fet una reflexión de Bueno. si se han sentido aludidos, pues como por algo será, ¿no? Y creo que lo ha dicho en el... No, a la salida del juicio que le han hecho, a la pot salida ser. de la Sí, vista sí, sí. esta, lo ha dicho ante los medios Bueno, en fin. de comunicación. Un altre cas més, no? No, pues sí, no, sí. Jo tinc aquí perquè estic esperant la denúncia el día. de abogados cristianos. ¿Qué abogado? ¿No? Eso cuando me llegue la Sí, sí. notificación. Ay, vale, más cosas, siguiendo con San Jordi. Hay gente que dice, hay que leer durante todo el año, Claro. no solo en San Jordi. Exacte. Pero claro, es que San Jordi no necesariamente se lee más, sino que se compra más, Claro. ¿no? O sea, la gente no lee A más, Sant pero Jordi te compras compres más. los 7 o 8 llibres que Que no vas a llegiràs leer durant- durante todo el año, claro. O que no te'ls O que llegis, no te'ls només llegiràs. els compres i Bueno, ja jo com està. llegeixo molt poc, només llegeixo els de Sant Jordi. Claro, tú puedes tener un libro ahí simplemente para hacer bonito y no tener ni idea de lo que pone dentro. Claro. Que esto les pasa mucho a los católicos con la Biblia o a la gente de derechas con la Constitución. Es como que... Lo del derecho a la vivienda, esto... Esto no sale, en mi constitución no sale, ¿no? En mi propia Constitución esto no Com sale. los xiquets que diuen a la meua tele fan... No? Els xiquets abans diuen a la meua tele fan estos dibuixos. No, los fan a de A la tots, de però tots. claro, Ah, bueno, claro. la consciència de que és la teua tele i allò ho fan per a tu. Però Quan esto ets petit, parlo de la visió del xiquet. ¿Esto quién lo decía? A mí no me suena Sí, esto de... home, perquè tu devies... A quin col·le devies anar, tu? Ah, Perquè no teníeu tele, perquè no teníeu tele quan anàveu al col·le. yo no estaba escolarizado de pequeño. No, però esta cosa de això és meu, el que està a casa és meu, a la meva tele fan això, no ho fan a la teva tele. Tu veus a la teva tele, però ho fan a totes les teles del món, és un canal. Obert. Algún día podrían hacer algo así, ¿no? En plan, Sí. contenido personalizado para cada uno de los que están en su casa. En plan, hacemos el contenido que tú nos digas, Sí, home, claro. ¿no? Estaría súper guay. Yo no traigo nada más, solo Ah, eso, molt bé. que estoy muy contento porque es San Jordi dentro de poco y es el mejor día del año. Molt bé. Però Pues, escolta'm, tot està aquí. perquè a Sant mi Jordi? també Sant Jordi és el meu Ah, dia que de sí? l'any, Sí. sense cap mena de dubte, Sí. però també em vas dir que estava Nadal. Quin et quedes? Nadal No, o pero Sant lo de Jordi? Nadal era broma, lo de Nadal es una... Es como la Semana Santa, es una mentira, pero vamos. San Jordi no es una mentira, San Jordi es todo certezas. Cultura. ¿Quién salió hablando hace poco en Instagram que San Jordi era un maltratador de animales o algo así? Ai, sí, això ho he sentit. ¿Lo viste? Sí, ¿no? En sèrio? Perquè Sí, és una sí, llegenda sí, que és sí. mentira. Pero que igual era broma, igual lo dijo en plan broma, pero no lo Bueno, sé. espero que sí. No sé. Bueno. És que no puc assegurar-te-ho perquè, clar, no ho vaig acabar d'escoltar, però sí que ho vaig sentir Clar, allò de refilón, el ho he problema sentit a d'estos comentar tals de les gent, però xarxes dius, és que moltes vegades los trauen sense el context d'abans Ja, o després, i si aquella persona no ha dit això que diré és una no sé què, i només te foten aquell tall, no saps de què està parlant. Dijo que hay que dejar relacionar San Jordi con el Día del Libro. Una cosa no tiene nada que ver con la otra. No, pero esto es un escritor que ha dicho que, Sí. que San Jordi no debería existir, que tendría que ser el libro el día del libro.
y añadió que era un maltratador de animales. Pues este señor Sí. se debe comer los chuletones de 3 en 3. Sí, ¿Qué te dice ahora de maltratar animales? Tiene toda la a ver, pinta, sí, la el verdad. Mendoza, no sé qué Mendoza puede... Exacto, sí, uno así con el pelo blanco. No sé ni y tal, quién bueno, es, en fin. no sé quién es. Un señor Yo de pelo tampoco. blanco que se llama Mendoza. Nos cae mal ahora. por Un meterse expresident con del Jordi, Madrid. Seguramente. També. Ramon Mendoza era? Sí, crec que sí, crec que sí. Sí. Bueno, anem a parlar d'una altra cosa. No A anem veure, va. Sí, algo una mica menys romàntic. Anem a parlar de WhatsApp, Ah, vale? Bueno, En concret de la teua imatge. Com tu te presentes al WhatsApp, vale? Vaja. Perquè WhatsApp això no m'ho invento, és una descripció o tal qual, és un servei de missatgeria interpersonal. Vale? O sigui, està pensat per a parlar entre persones. També s'utilitza a nivell laboral, perquè entra el WhatsApp Business, les empreses se comuniquen per aquí, tal. Vale. Per això dic que tens un àudio, te diré jo ara quan me l'has de tirar, la Vale. presentació és important. Després parlarem de la imatge. Però jo ara el que vaig és a esta gent que no te coneix de res i t'envia un missatge per WhatsApp demanant-te alguna cosa. Perquè el teu telèfon l'ha trobat a internet o l'ha trobat a una persona que li ha donat el teu telèfon per a que et faci una consulta, però no se presenten. T'escriuen directament. Mira que no sé què. Vale? Pues jo te porto un àudio per explicar-te com t'has de presentar. tiro Posa'l. l'àudio. Hola, me llamo Íñigo Montoya. Tú mataste a mi padre. Prepárate a morir. Vale? Això és un tall de La princesa prometida. Vale? Este és el personatge Íñigo Montoya, interpretat per... Íñigo Montoya. No, per... no em surt el nom de l'actor, tu. Patinkin o alguna així. Bueno, és igual. Està molt bé esta presentació, això que li diu al senyor, a l'home que havia matat a son pare quan ell era petit, perquè si ho analitzem per blocs és hola, salutació senzilla, cordial, ¿vale? Me llamo Íñigo Montoya, presentació, jo te dic a tu que no saps qui ets, te dic qui soc, tu mataste a mi padre, hi ha una relació en l'interlocutor, t'està dient jo te connecto això, o seria el m'ha donat el teu telèfon a fulanito, o he trobat el teu telèfon a tal lloc, prepárate a morir, objectiu de la conversa, vale? Expectatives. Vale? És a dir, jo que soc Termi, per exemple, si vull proposar-me com a actuar a algun lloc, diria, hola, soc Termi, tinc el teu telèfon perquè soc còmic i tinc el teu telèfon perquè ets una sala d'això i vull portar el meu monòleg aquí. Seria el missatge que jo enviaria. Vale? No allò, hola, mira, tu què fas, no sé què, truca'm. No, això no és una manera de contestar això. Vale? Per tant, això és molt important. Per què? Perquè no és una xarxa social. Perquè a les xarxes socials tu expliques coses a ningú. És a dir, tu les tires allà i ho mira la gent que et seguís. Tu no li estàs parlant a la persona, tot i que hi ha gent que es pensa que els posts que se publiquen són panells i contesten com si els estàs escrivint a tu. Gent, a vegades gran o a vegades que li fan dos voltetes de microones. Però hi ha gent que a vegades se pren les publicacions que tu fas a xarxes com a que els ho estàs dient a ells i te contesten. Pues jo això no... No, pues tu vale, però jo això no va per a tu, vale? O sigui, és... Però bueno, llavors, no és una xarxa social, perquè tu una xarxa social, per interessos, pots crear diferents perfils. Jo puc tindre un perfil personal on comparteixo coses de caire més polític o personal tal, puc tindre un perfil... Puc fer un Instagram del meu gos i fer la vida del gos, sí. Vale? Hi ha gent que ha fet carrera això, com Díaz Ayuso, que portava l'Instagram del gos d'Esperanza Aguirre. Vull dir que al final les xarxes socials funcionen d'una manera, però la missatgeria funciona directa. És com si estiguessis parlant amb una persona. A què et porto? Que no hi ha perfils anònims. No, a WhatsApp. No t'escriu un WhatsApp normalment anònim, a menys que sigui una estafa o un d'això. A què vaig? A que jo el que vos demano és que vos poséssiu fotos de perfil acordes en la vostra persona. Perquè he estat fent un recull, he estat mirant el meu WhatsApp i a vegades te trobes en coses que no acabes d'entendre, perquè vas passant i igual hi ha xats de fa temps i dius, i esta foto? Claro. Qui és? Normalment tens el nom guardat, però a vegades si no te l'has guardat no saps qui és. Has d'entrar, has de llegir la conversa. És molt complicat a vegades. I què passa? Jo vos demano que vos poseu una foto normal. No cal que sigui la del DNI, que esteu massa serios. No cal que aneu al fotògraf d'això. Agafeu el mòbil, vos feu una foto que se vos veigui bé, o vos han fet una foto un dia a un puesto i la foto se vos veu bé, se vos reconeix, és més o menys actual, per tant, aneu-la canviant, sobretot quan han passat 5 anys o 10 anys, canvieu-la, perquè la gent canvia. I què vos demano, per exemple? Pues que no vos poseu fotos de les mascotes o dels fills. Només dels fills, és a dir, si tu surts tu i surt un fill, jo ja entenc que no m'està parlant aquell xiquet de 2 anys. ¿Y la gente que cree que su mascota es su hijo? Bueno, per això els he ficat junts. Per això els he ficat junts. Hay muchos, ¿eh? Sí, els he ficat junts, això és un tema a banda.
Però per això els he ficat junts, ¿vale? Però perquè jo, per exemple, si va donar el cas d'una persona que m'havia de vindre a canviar una cosa de casa, no sé si era una gotera o no sé què, i m'estava parlant un boxer al WhatsApp. Llavors, no, o sigui, si tu tens un WhatsApp i ets autònom, posa't una foto almenys que se't reconegui. Si pot ser que no estigues en un cubata de sobretaula, no sé què, saps? Vull dir, una foto que almenys se't vegi qui ets. Després, fotos verticals o horizontals en los fondos difuminats. No. Per favor. Jamás. Sí, WhatsApp té la foto rodona. Te fas una foto quadrada o una foto, la reenquadres tu, que és una foto molt petita, no se pixelarà, se veurà bé. Per favor. O sigui, els fondos aquells, los laterals aquells difuminats, perquè la foto és en vertical, que damunt no es veu, perquè la foto és vertical, per tant, està tota la foto allí, no es veu. Però, això, fora. Fotos verticals horitzontals, no. Paisatges, tampoc. O sigui, jo vull parlar en persones, no vull parlar en una catarata i una silueta negra allà al fons, no? Vale? O sigui, esta foto posa-la als estats. Posa-la, publica-la en Instagram, publica-la, però de perfil de WhatsApp no, perquè no te conec. Me siento atacado con esto, pero no pasa nada. ¿Vale? Després, este és un missatge per a gent ja més gran, a partir dels 60. No poseu fotos de massa jove, perquè vos coneix la família només. ¿Vale? I a vegades pues, pot passar, agafeu, si no voleu saber fer batros, xiquet, el fill, el net, fem una foto, la posarem al WhatsApp, encantats los nets, a més d'ajudar en això. Sempre. Pues ja està, feu la foto això. Una altra, moto o cotxe. Vale? Aquí és o persona molt jove o senyor divorciat. Vale? O sigui, quan surt el cotxe, normalment és o persona molt jove, que s'ha comprat la moto, s'ha comprat el cotxe i el vol ensenyar, claro. O home divorciat. O sigui, no fa falta. Si és deportiu, és home divorciat. Vale? Si veieu que algun amic s'ha posat de repent un Lamborghini Aventador... Ja no lleva ni jo. Amigo, pregúntale si està passant la pensió, sobretot, lo primer. Després, si el WhatsApp no és d'empresa, és a dir, si no és un mòbil d'empresa, per favor, compreu-vos un mòbil d'empresa i poseu-vos el logo de l'empresa. Vale? Sobretot, si l'empresa és vostra, sou autònomos, tal, no sé què... Tal. Després, hi ha gent que porta... I després, sobretot, no vos poseu el logo de l'empresa si l'empresa no és vostra. No l'heredareu per posar-vos el logo de WhatsApp al WhatsApp, vale? El mòbil és vostre, utilitzeu-lo per les vostres coses, no per les de l'empresa. Si no, demaneu un mòbil d'empresa o més sou. Coses que també s'han vist en els primers... Ulls o llavis massa de prop, que no acabes de reconèixer qui són. Un ull, l'iris, allò, bonic, o uns llavis, allò que és molt de... és molt de badú, és molt de cosa així, de Messenger i de coses antigues, però encara alguna vegada alguna foto que dius és que li estic parlant a una còrnia, a un piercing de llavi, li estic parlant, és que, claro, a veure, jo entenc que esta pugui ser una foto per a un perfil de xarxes socials, però no per al WhatsApp, que m'estàs parlant i no sé de què m'estàs parlant. Vale? Banderes. Bandera catalana, bandera del Barça, bandera... A vegades algun meme, algun muntatge d'estos de bandera en Puigdemont i no sé què, i guanyarem i no sé quantos. No, per favor. No, per favor. O sigui, no ho hem aconseguit. Vale? Lo Barça a la Champions, tampoc. Calmeu-vos. O sigui, sigueu batros. Han passat muchos días, vale? O sigui, aquestes coses envieu-les. Jo no vos dic que no. Envieu-les, compartiu-les, però les fotos de perfil... Recordem que estem parlant de les fotos de perfil de WhatsApp. On tu un dia li hauràs d'escriure potser al del seguro per a dir-li que te s'ha trencat el cotxe o se t'ha cremat la casa. Que no veiguen aquestes coses, per favor, que vos veiguen a batros i diuen, aquí m'està escrivint Josep Maria no sé quantos, pòlissa no sé quintos, i aquí tinc la foto. No, aquí tinc, lo que diem, jo que sé, un caniche en un llacet rosa. Per favor. Esta la tiene Pedro Sánchez de su perfil. Exacte. No, deu tindre un meme de Feijóo. Bueno, després, això ho vaig veure i de veritat que aquí va ser quan el cap m'ha fet el clic. Durant la pandèmia hi havia gent que es posava la foto en mascareta. Al perfil de WhatsApp. Dius, perdona, ja mos trobarem en mascareta, però jo vull saber en qui parlo. O sigui, quan mos trobarem, perquè ja la part de dalt ja te la reconeixeré, però a la foto de WhatsApp no. A la foto de WhatsApp no, per favor. Ara això, per sort, se va anar perdent, perquè, clar, al no portar ja la mascareta al carrer, molta gent se va treure. Però, tio, quan estaràs a casa que en contacte amb ningú, te fas una foto i te la poses al WhatsApp, però no aprofites d'aquella foto que t'has fet al carrer en la mascareta per posar-la. No això, de veritat que no ho vaig entendre. Tot l'altre ho puc entendre perquè són gustos i no sé què, però de la mascareta no ho vaig entendre. No ho vaig entendre mai. I ara està l'assumo, perquè això era un text que he reciclat una miqueta, que ja el tenia fet de fa temps. Ara s'ha sumat dibuix en IA en l'estil d'Estudio Ghibli.
¿vale? L'estil este de mi vecino Totoro i tot això, se va posar de moda i hi ha molta gent que... Ai, mira, me ho faig, que xulo, al WhatsApp. I ara ja ha passat de moda perquè això van ser 15 dies, i perquè van ser 15 dies, o sigui, van ser 15 dies que tot era, que pareixia que vivíem a Estudio Ghibli, i de repent ja va desaparèixer, però hi ha gent que s'ho ha deixat al WhatsApp. Per favor, torneu a ser persones del món real, volem parlar amb vosaltres, no en estos dibuixos fets per IA, que a més m'enerven, me crema de l'escolot cap a dalt. Que veig aquestes coses. Per tant, recordeu, a WhatsApp, fotos que se vos reconegue, com vulguéssiu, però que se vos reconegue, i presenteu-vos quan escrigueu algú per primera vegada que no vos coneix. Ja està, només això. Moltes gràcies. Demà entrenament a les 8. Moltíssimes gràcies un divendres més pels vostres punts de vista. Mos queda clar que Adrián s'ha sentit atacat. Jo encara del tot no. Moltíssimes gràcies. Acabem el divendres en riures i ens veiem d'aquí 15 dies si la Expo Ebre mos deixa. Ja ho trobarem, ja ho trobarem. Si Sant Jordi vol.